Benvolguts i benvingudes al concert de Nadal de l'Escola SEAT. Estem tots molt il·lusionades de poder sortir a actuar per vosaltres, encara que sigui online. Així que esperem que ho gaudiu moltíssim. Que comenci l'espectacle. Els primers en actuar serà la classe de la màgia, amb una cançó titulada We Wish You a Merry Christmas. Els següents en cantar serà la classe Els Ossos i les Osses, amb una cançó que es diu Santa, Where Are You? I per acabar, primer recitarà un poema anomenat Nit de Nadal. Ara és torn de segon. Primera classe dels dracs i les dragones. Ens cantaran la cançó El Trineu. A continuació sortirà a l'escenari la classe dels tigres i tigresses i ens cantaran Oh Tio, el gran tio. Per finalitzar, segon recitarà per tots vosaltres un poema anomenat M'agrada el Nadal. Ara és torn de tercer. Començarà la classe dels ninjas amb la cançó Jingle Bells. I tot seguit, la classe dels detectius i les detectius. Ens presentarà la cançó Sense tu. I per últim, la classe dels colors ens cantarà la cançó M'agrada el Nadal. Per finalitzar el concert de Nadal, la comunitat de mitjans, la classe de tercer, ens recitaran un poema que es diu Disbarats del Nadal.
Sense tu jo no soc ningú.
tots els nens i les nenes de la comunitat. Esperem que us hagi agradat moltíssim el concert. Esperem veure-us presencialment el curs vinent. Bon Nadal! Bones festes!